Vaig veure de Montmoro a Granollers. Però la Pili que va a l'hòstia. Si fot una hòstia, no, no, vaig estar a punt, eh? De fotre una hòstia amb el negre i fotre de la cabeça del tren. Que no volia baixar. Quina està? No hi ha vegades? Se'm va corrent. Ah, bueno, mira, que vagin corrent, mira.